Benvinguts a Cal Temerari. Descobriu el nou espai de Sant Cugat ple d'iniciatives socials. Per la cultura viva i popular. Des del suport mutu. Per potenciar noves formes de treballar i de construir. Construint alternatives. Reals. Alternatives que ja proposen entitats. Col·lectius. I moviments socials del nostre poble. Un lloc per provar-lo. On compartir recursos. On donar a conèixer les nostres idees i propostes. L'espai on començar a fer realitat les alternatives. Coneixe'ns. I compartir inquietuds. Cal Temerari compta amb un espai de socialització amb una aposta gastronòmica. Construïda des del cooperativisme. Recuperant la nostra cuina. Fomentant el comerç de proximitat. Amb opció vegetariana. I preus populars. Per tothom. Un espai sostenible. Dinàmic. Lliure d'actituds sexistes. Inclusiu. Autogestionat. On els socis i les sòcies decidim col·lectivament com funcionar. Per tots i totes. Per tu. Fes-ho possible. Jo ja sóc soci. I tu? A què esperes per fer-te sòcia?